La campanya SOS Alhambra ja té més de 20.000 euros per poder comprar el projector digital que necessita el cinema de la Garriga per evitar el tancament. Avui fa 3 setmanes que el Cineclub del Poble va iniciar aquesta campanya i els impulsors creuen que les xifres van pel bon camí per poder aconseguir els 50.000 euros que val la digitalització de la sala. Una de les últimes aportacions que han tingut és de l'empresa Estabanell, que ha apadrinat 50 butaques per valor de 5.000 euros. Aquest cap de setmana les propostes per seguir amb la recaptació continuen. Aquest divendres a les 9 del vespre el cine tornarà a omplir-se de música com ho va fer amb la Trova Kung Fu. Aquest cop serà de la mà de Balago, que ha preparat un concert que també barrejarà cinema. I diumenge el grup de teatre de l'Esplai d'Avis de la Garriga tornarà a oferir l'obra Un fanàtic del Barça, en benefici a la campanya. La cita és a les 7 de la tarda al Teatre del Patronat.